El més important és tenir alguna cosa a dir i tenir ganes d'explicar-la als altres. Convèncer algú d'alguna cosa. Trobar aquell motor interior que et porta a plantar-te davant d'un públic i explicar-te amb força, amb convicció. Això és el que els antics, els clàssics, els que van inventar l'oratòria, els nostres avantpassats, els grecs, anomenaven areté, que és el vigor, la força i l'excel·lència per actuar davant dels altres. Mira, has de tenir en compte, sobretot, dos factors, el contingut i l'audiència. El contingut l'has d'haver preparat molt bé. No s'hi val allò de, té carisma i pot parlar de qualsevol tema, sempre se'n surt. Si tu no domines bé el contingut, el públic se n'adona que li estàs venent fum. I, en segon lloc, el públic, l'audiència, l'has de conèixer, com és, què li agrada, què ha vingut a buscar quan et ve a sentir. Aquest coneixement de l'audiència és probablement l'essencial en la comunicació oral en públic. I tant que pots improvisar, però has de pensar que el discurs oral és una combinació entre preparació i improvisació. Winston Churchill deia: passo tot el matí preparant un discurs per poder-lo improvisar bé a la tarda. Per poder improvisar bé, el principal és que dominis, com hem dit abans, molt bé el contingut. Hi ha una llei general que anomenem la llei de l'iceberg. Tu, per parlar de 1, per anar bé has de conèixer 8. És el contingut que queda amagat, però que et dona solidesa, que et dona aplom i que et dona la seguretat de poder-te presentar davant dels altres sense por a cap pregunta. Aquesta és la qüestió central. L'estructura del discurs està associada amb el número 3. Mentalment ens organitzem d'acord amb les coses que comencen, continuen i s'acaben. Aquesta és la nostra estructura cognitiva bàsica. Per tant, el discurs té un inici, una introducció, un desenvolupament i una conclusió. El més important és no oblidar que ha de tenir una introducció i que ha de tenir una conclusió. De fet, l'error més habitual dels oradors novells és entrar de dret i no recordar-se d'acomiadar-se o acabar amb aquell famós i ja està, que és la manera de no concloure. La introducció ha de contenir, en primer lloc, presentar-se, si no et coneixen, presentar el tema o la tesi principal de què vols convèncer, i, a més, ha de treballar la regulació de la relació amb el públic, que és una relació humana, la que hi ha entre l'orador i qui està escoltant. L'orador s'ha de poder posar una mica per sobre el públic per tenir credibilitat, però no hi ha d'haver una gran distància, perquè si no el públic no se sentiria respectat. En segon lloc, en el desenvolupament del tema, s'hi posen els arguments, les idees principals, els conceptes, que s'estructuren també prioritàriament d'acord amb la xifra 3. La millor estructura del desenvolupament és que hi hagi 3 idees principals, més que 2, més que 4. Així com en l'escriptura hi pot haver un decàleg, una llista de 10 temes, en l'oralitat ens hem de cenyir més perquè el qui escolta perdria l'ordre i quan fos a la 6a ja no sabria quina era la 4a o la 2a. Per acabar, hi ha la conclusió. La funció primordial de la conclusió és que et recordin. Si la funció principal de la introducció és que et vulguin escoltar, la principal del desenvolupament és que et segueixin, la funció de la conclusió, com deia, és que et recordin i que recordin el que tu has vingut a dir. Per això, en la conclusió, el que se sol fer és fer un resum, aquesta és la conclusió mínima, remetre el que s'ha dit a l'inici, aquest moviment circular agrada molt en l'oient, reprendre el que s'ha presentat a la introducció, i per acabar, la conclusió, per tenir força, per provocar impacte en el receptor, ha de contenir algun recurs retòric, una citació, una pregunta retòrica, una sentència. La conclusió, sempre, utilitzis el recurs que utilitzis, ha de tenir un final conclusiu, que implica una entonació descendent,
un ritme més lent i una gravetat en la pronunciació que indiquen al públic que has acabat. Aquest és un gran problema per als oradors. Normalment, si fas cas al que hem dit, que t'has preparat molt bé el contingut, tens moltes coses a dir. I has de poder seleccionar ben bé què li interessarà més al públic. No cal que ho diguis tot. No cal que parlis més de pressa per ser molt efectiu, per arribar a dir-ho tot. En realitat estàs perdent força. T'has de poder aturar i utilitzar els silencis quan toca. El millor per ajustar-te al temps és assajar-ho amb anterioritat i preparar-te un guió breu en una cartolina, només algunes paraules, alguns punts, no escrit, perquè si l'escrius sencer i el tens al davant, t'hi perdràs i reproduiràs massa la llengua escrita. Per anar bé, un guió breu, ajustar-te al temps i assajar, i pensar sobretot que no t'has d'entestar a explicar tot el que saps. I tant que és possible. Al començament costa molt, perquè hi ha els nervis, hi ha el trac de l'escenari, hi ha la por, però t'hi vas acostumant. Es tracta de tirar endavant amb 3 idees bàsiques. Preparació, molta planificació, molta preparació. Treballar-te la personalitat per atrevir-te a presentar-te davant dels altres amb naturalitat. Mireu, jo sóc aquest, us puc donar tot el que us puc donar i us ho donaré. I per acabar, pràctica, molta pràctica, posa-t'hi moltes vegades. Si vols parlar en públic, ànims i endavant.